ha confirmat que els drets de televisió d'aquesta competició és Sky TV, que té els drets d'aquesta competició, però ja han lligat, ja han parlat, i doncs em sembla que quasi segur que TV3 emetrà aquest partit, retransmetrà el dissabte 20, i a més em sembla que veieu 15 dies abans, és a dir, el diumenge 7, passarà el diumenge a la tarda, el partit que podem jugar nosaltres el dissabte 6 de juny contra la més bona equip, la més famosa equip de Super League, que es diu Leeds. Doncs juguem nosaltres al nostre camp, els hi convido, si n'hi ha que es volen dedicar una mica més abans i de conèixer un partit abans, els podem invitar amb molta ple. Doncs el dissabte 6 de juny juguem contra Leeds i doncs TV3 retransmetria aquest match el diumenge a la tarda per començar a promocionar una mica, de parlar d'aquest rugby, per anunciar el partit.